Maduresa. Em quedo embadalit mirant el meu fill. 11 anys ja. I ara, que el veig potinejar amb la taronja, com si fos una pilota, menuda, i l'observo com va passant-se-la d'una mà a l'altra. Sé que ha de jugar-hi, és la seva manera de fer, però no li fa cap fàstic a la fruita, al meu menut. Se la menjarà d'una revolada. Ara em mira, amb aquella mirada tan personal. Té la cara bruta i els ulls són blancs. Veig sense mirar-lo, que ja la va pelant mentre s'acosta a mi. Però quan està al meu costat estic enfeinat, regirant coses, i no veig que m'ofereix la taronja. Finalment em toca el braç. Té papa, menja-te-la tu, em diu. M'acoto i miro aquells ulls, ara tan seriosos. No, fill, no. Aquesta és la teva taronja. No pateixis. Ja trobaré alguna cosa als contenidors. Al mercat tiren de tot.